Després d'un cap de setmana molt calorós, comencem la setmana amb vents de ponent, que semblava este matí que eren fresquets, però no ho seran, perquè sobretot en punts de la costa i les comarques més centrals, les temperatures avui encara podran pujar més que les d'ahir. Això sí, a partir de migdia entrarà la brisa i estallarà eixe ascens tèrmic. I com a mostra de la calor que hem patit este cap de setmana, esta gràfica d'EMET es mostra el conjunt de la península ibèrica. I veiem com dissabte 21 de maig es va registrar la temperatura més alta del que portem d'any, fins i tot superant la mitjana dels mesos d'estiu. Va ser el dia més càlid de maig des de l'any 1950 almenys. I avui hem començat el dia encara amb presència d'alguns núvols que s'han creuat durant la nit i matinada. Tenim boires en la zona oest, nord-oest de la península. Així, el cel encara una miqueta esglaiat per la pols en suspensió, però si es fixem en les imatges del canal visible, veiem com eixa pols en suspensió, empentada pels vents de ponent, va cap a les Illes Balears, va cap al centre del Mediterrani. Les temperatures mínimes d'esta nit, temperatures altes, nit tropical de nou, a bona part del litoral de la meitat sud de la comunitat, entre els 20 graus de València, els vora 22 graus de Cullera, 21 graus hem tingut a Gandia i també en bona part del litoral d'Alacant. De 9 graus ha marcat la temperatura a l'Observatori de Ciutat Jardín, Alacant. Les temperatures més baixes en les zones més interiors de la meitat nord de la comunitat, 11 graus a Ademús, 13 graus a Vilafranca, 14 a Fredes, al voltant de 14 graus també a Requena, o 12-13 graus hem tingut a Utiel. I la resta de comarques del centre i fins i tot de l'interior de la meitat sud de la comunitat, temperatures per damunt dels 15 graus. Avui, sobretot, atents a l'amenaça d'eixe vent de ponent que farà pujar les temperatures. Pot ser, baixen 1-2 graus a les comarques més interiors, fins i tot a 3-4 graus podrien baixar a les zones de més al nord de la comunitat. Però al centre i cap al sud, això deixant-se sentir eixe vent de ponent, ho poden comprovar i farà pujar les temperatures que en algun observatori de la costa podrà costar-se als 35 graus. Però canvis per a demà. Tenim un embolsament d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera que afectarà preferentment el nord de la península, però també es deixarà sentir a partir de migdia ací a la comunitat valenciana. Començaran a créixer núvols amb més energia, no descartem fins i tot alguna tempesta en les zones de més al nord, eixos núvols, eixa inestabilitat avançarà cap a les zones més costaneres on de vesprada i a poqueta nit el vent girarà gregal, aportant humitat i deixant precipitacions prou generals en punts de la costa. Pluges que seran molt benvingudes. Si no recordem malament, no plou a la Comunitat Valenciana des del passat 5 de maig, de forma més o menys general, i sobretot també agrairem el descens de les temperatures. Demà, les més altes, encara al centre i al sud de la comunitat, podran acostar-se als 30 graus, però hi ha zones del nord i de l'interior que quedaran al voltant dels 20 graus. I de cara a dimecres podrem començar el dia encara amb presència d'alguns núvols, descartem precipitacions que encara podrien caure al llarg de la nit i matinada, però bufarà el vent de mestral, escamparà la nebulositat, això sí, baixaran les temperatures, ambient fresquet per dimecres. Dijous es manté el mestral fins a migdia, en calma el vent, tot i que es mantindrà bufant amb ratxes moderades al nord de la comunitat i a partir de dijous tornen a recuperar-se les temperatures. We'll be right back.